Cada minut es ven un milió de botelles de plàstic a tot el món. Cada botella tarda, com a mínim, quasi mig segle a descompondre's. Només el 9% de les botelles d'aigua de plàstic es reconverteix en plàstic reciclat. I tu? Què fas? Ja n'hi ha prou. Unis-te al repte. La Universitat Politècnica de València llança una aplicació mòbil per a reduir el consum de botelles d'aigua de plàstic. És un dels passos per aconseguir ser una universitat amb carboni neutral l'any 2030. La reducció de plàstic és molt important perquè con ello frenamos la emissió de carboni que conlleva la fabricació de les botelles i, a més, treballem en paral·lel amb l'objectiu de desenvolupament sostenible també del consum responsable de l'aigua. UPB Water és l'aplicació amb la qual tota la comunitat universitària sabrà com es comptabilitza en el medi ambient aquest simple gest. Perquè l'app, cada vegada que se rellena la botella, te dice cuánto plástico acabas de ahorrarle al planeta, cuánto CO2 acabas de ahorrar, la emisión que acabas de CO2. Y al final, la app asociada al registro del usuario lleva unas cifras de impacto ambiental. Això permetrà, a través de diferents reptes, cuidar el medi ambient mentre juguem. Per incentivar l'ús d'aquesta aplicació creada per Closca, es repartirà un total de 7.000 botelles dissenyades per aquesta empresa valenciana creada a la UPB. Es de acero inoxidable y tiene un recubrimiento térmico que permite tener bebidas calientes hasta 12 horas y creo que frías es más todavía de 12 horas. Tiene un botón, tiene un tapón de rosca y una boquilla redondeada. El graf de la UPB está visible en cada botella en els quatre colors corporatius, a joc amb el tap. Descarregar-se l'aplicació té premi per a les 500 primeres persones dels tres campus de la universitat que es presenten amb l'aplicació UPB Water i hagin emplenat un recipient en una de les fonts registrades. El punt de lliurament és, als campus de Gandia i Alcoi, la delegació d'alumnat i a València l'edifici 3H de l'àrea de comunicació per al personal i la casa de l'alumnat per a l'estudiantat.